La barberia de Gràcia és el que seria l'evolució d'una barberia clàssica. La barberia original la va muntar el meu pare aquí al carrer Viada, aquí al costat. Ara celebrem precisament el 50 aniversari de la creació del negoci i al febrer d'aquest any ens van canviar aquí a aquest altre local del Torrent de l'Olla. Ha sigut un any molt gratificant perquè ha sigut un any de recollir premis. L'augment de la clientela ha sigut espectacular. Som l'única barberia que tenim la Q amb 3 estrelles. En tota la història de Cujer mai cap establiment havia assolit les 3 estrelles. La perruqueria masculina o la barberia, són sinònims, era com la neguet lleig del sector, no? I jo em negava, o sigui, em resistia a que això hagués de ser així. Doncs anem a oferir qualitat, anem a oferir actualitat, però sense renunciar al que som. Nosaltres som barbers. Intentem oferir servei de barberia, però a la vegada no la barberia clàssica, trasnotxada i tal, sinó la barberia d'avui en dia, una barberia d'actualitat i, a ser possible, de qualitat. En comptes d'anar corrents i vinga cada 10 minuts, no. Ei, amb la calma, vine aquí i disfruta. I quins serveis oferim? Doncs els de sempre, tallar cabell, afitar, arreglar barbes, i ara tenim un servei superinnovador, que és la micropigmentació capil·lar.